de fel i es torna a apagar. Molts diuen que no s'amaga, que la sagnada mor. La gota de fel és inofensiva, no taca ni la roba ni la pell. Ara bé, si et va l'ull, estàs perdut. És com una fuetada. I a la vida no hi veus més que 3 pams enllà del nas.